Agricultor. En AgroSaporte asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. AgroSafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. AgroSafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. AgroSafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, molt bona vesprada. Com estan? Jo espero que preparats ja amb ganes d'abordar un nou tema així en aquest temps de magazín. Per això estem així, en l'hotel Art Spa RH Bairén, de primera, com dic sempre, primeríssima línia de platja de Gandia. Una endevinalla. És un animal gros i pelut que va pel desert i és geperut. Amb la neu em faig i amb el sol em desfaig. Qui sóc? Són dos endevinalles que estan estretes del número 16 d'aquesta revista, La Falsia, la veu dels pobles silenciosos. Què té de particular? És tan interessant com la resta de números que precedeixen este número 16, però este és el número post-pandèmia. Han estat dos anys sense traure esta revista, La Falsia, i anem a utilitzar com a excusa aquesta edició postpandèmia per a recordar els orígens, quina ha estat l'evolució d'aquesta publicació, que segons l'equip que treballa, diuen que esperen ser útils per comunicar-nos, vertebrar, estimar i millorar la vida dels nostres pobles. Vostès diran, un objectiu ambiciós, estarà aconseguint-ho? Anem a saber-ho, a les persones que ens acompanyen. Com a membre de l'equip redactor, de fet es parlarà de l'article que ha inclòs, que ha escrit en este número 16 de La Falsia, i vicepresidenta del col·lectiu Vall de Bernissa, Rosa Mascarí. Rosa, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Gràcies per acompanyar-nos, i has vingut molt ben acompanyada, ni més ni menys que amb el director de La Falsia, Jesús Alonso. Jesús, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, suposo que satisfets, després de dos anys de paronet, no?, de La Falsia, ja superada aquestes complicacions de la pandèmia, de treure el número 16. Satisfacció absoluta, no, Jesús? Sí, la veritat, el bonic d'aquests projectes és el comboi, no?, crear colla, sí. I sobretot el que diu el nostre subtítol, no?, el donar veu als pobles silenciosos, és a dir, que no siga solament una revista de tres o quatre sabús de poble. Sí. No sé si ens entenem. Sí, sí. És a dir, les endevinalles que tu, per exemple, has comentat, pues, són perquè en les famílies, pues, la gent tinga un material per a ara els Nadals, per a comentar en els xiquets, hi ha passades i anècdotes dels xiquets en les escoles, també pot ser un material didàctic en les mateixes escoles, nosaltres hem passat la revista a les escoles de Ador, de Palma, de Ròtova, de Llocnou, etc. I en principi és una revista un poc per a tots, no?, per a tot el món. Però jo crec que especialment en aquest sentit, és a dir, hi ha llauradors, per exemple, que estan en el camp, però que no venen així normalment, que no van a les tertúlies, sí, que potser ni tan sols estan en els sindicats, ni tal, però que estan ahí agaixant el llom i buscant-se la vida a través de la terra. I això és el que no transcendeix, és a dir, el que no es comunica.
I crec que aquesta revista pot servir un poc d'això, de pont entre els pobles que semblen silenciosos però que també tenen vida. I aquesta vida és un poble que intentem reflectir en aquesta revista. Esos jordos, per exemple, que estan agachats al llom, si es posaren un micròfon, jo crec que es donaren veu, es donarien més d'una lliçó, sí. a més de quatre. Es donarien moltes lliçons. Sí, el problema és que no els agrada vindre a les teves, sí. perquè els ho han comentat, alguns llauradors que estan en un dossier central. Són reacis. Però són una miqueta reacis al paripé, no? Com si diguem, o a la mostrar. El raonar, el debatre. Ara, en les esmorzars són fantàstics. Sí, ai, sí. En la barra del bar s'arreglen moltes coses també. Són fantàstics. No? Sí. Rosa, un comboi fantàstic, no? Sí, I ara en parlarem perquè tu has col·laborat, has escrit un dels articles, en este cas, a veure si el trobe, Alfons Roig, País i Memòria, no? És el que aportes. Sí, era recordar la memòria d'Alfons Roig, que va treballar tant també per aquests pobles, aquesta veu silenciosa dels pobles, i pensava que era una figura que, encara que ja es va presentar fa uns anys en una exposició, era bo recordar-lo, que no es perguera aquesta memòria i aquest gust per a recuperar el patrimoni, recuperar aquestes veus de persones, com diu molt bé Jesús, que no solen acostar-se als micròfons, però sí. que estan ahí, que n'hi ha que cuidar. I a més, per allò de que jo no sé quan va néixer tenia l'objectiu actual, que és adreçar-se a un perfil de lector el més ampli possible, no tancar-se, no? Home, la veritat és que hem de confessar, si és que es pot dir que és un pecat, no? Que aquesta revista, en part, per el que comentava Jordi l'altre dia en Ador, en la presentació, en part va néixer en l'arxiu municipal, perquè Jordi venia per allí, venien alguns investigadors, doncs per exemple Xavi, que havia investigat sobre l'arcaeta del convent, l'arcaeta que porta l'aigua al convent de Sant Jeroni, en fi, la gent que investigava un poquetet allí en l'arxiu, doncs va ser un poc un comboi en aquest sentit. Però que la revista realment no té sentit si es queda en el que comentava, entre quatre sabuts. Sí. Hem d'intentar arribar un poc més enllà o al revés, o veure i ensenyar-nos de lo que ens diu gent que normalment no està en els platós, no està en l'escena pública, però que sí que tenen moltes coses que ensenyar-nos. I per això mateix, per exemple, en l'article, les entrevistes a Saúl Pérez i Eduardo López, que són dos llauradors joves, com està recuperant l'agricultura, perquè n'hi ha que reconèixer que són termes en els que l'agricultura és fonamental. I aquests canvis també, aquesta pèrdua de la terra o aquesta pèrdua de l'interès per la terra, és algo que també s'ha sentit en aquests pobles. I ara s'està recuperant en altres mitjos, en una altra visió, que pues, també fa goig de veure, no? De que n'hi ha així interès és. I que s'està portant. Lo bonico és veure gent jove que té il·lusió en la terra, que treballa la terra amb gana i amb il·lusió. I clar, això crec que és molt important, perquè la majoria de les persones d'esta comarca, alguns tenim dos trossets de terra o quatre trossets, però els fills no volen saber-ne res. Evidentment, hi ha tota la raó del món. I s'abandonen les terres perquè no són rendibles. Sí. Aleshores, clar, ahir n'hi ha molts reptes. Sí. Un repte que podríem dir que és el paisatge, que és un repte ecològic. El repte també de la producció, de que siga rendible la producció. Clar, l'economia. Els productes possiblement ecològics, la possibilitat de que la terra pegui un bac perquè quatre buitres o quatre voltors invertisquen i es facin els amos. Així és. Vull dir que el futur de la nostra terra és un futur molt important. Clar, és una qüestió de rabiosa actualitat. De fet, en l'editorial d'aquest número 16 de La Falsia, textualment dieu: també una crònica significativa de l'activitat d'agricultors joves i emprenedors. Vaja, un raig d'esperança al vell mig del desastre històric i actual de la taronja i el cap en general. Per exemple, si varen fer una xerraeta, va ser més que enriquidora, no?, de veure l'actual secretari comarcal de la Unió de Llauradors i Ramaders, Vicent Sabater, un xic jove de 20 i pocs anys, que parlaves en ell i era una passió per el terreny, per el camp,
que dius, existeix aquest raig d'esperança. No? Sí, perquè realment és que hauríem acabar en una certa conclusió de que la terra és difícil, la terra hi ha que lluitar-la, hi ha que treballar-la molt, perquè estan els porcs, estan els elements naturals, en fi, el mercat, que és molt cruel també el mercat, etc. Però els impostos. Impostos, etc. Les assegurances. Però que al capdavall haurien de fer que la professió es dignifique. Sí. Que el llaurador tingui la seva dignitat i que un no pugui ser llaurador com pot ser metge, com pot ser mestre, com pot tindre qualsevol altre ofici. Així és. I que hauríem de caminar ahí perquè la gent no diga no, ningú vol ser llaurador perquè... Però hem de treballar això molt més del que estem treballant. I agrair als agricultors i a la gent que es dedica que estan cultivant la terra, perquè és que hi ha moltes terres abandonades. Sí. I això és un desastre econòmic i un desastre per al paisatge i un desastre per a la societat. I la Parlem de cultura, de literatura, d'esports, d'agricultura, evidentment també la llavoreta, que és aquesta secció dedicada, jo he llegit al principi un parell d'endevinalles, però n'hi ha poema, n'hi ha anècdotes, n'hi ha una partitura musical amb la lletra, és allò d'atraure al públic també més jove, no? Sí, és d'alguna manera més animació lectora, vull dir, perquè aquesta revista, de fet, ara mateix en els pobles que no n'hi ha llibreries s'està venent en les farmàcies. O sigui, que allà anava a dir, on es pot aconseguir? En les farmàcies? Pues en les farmàcies dels pobles, perquè, bueno, una per la llavor terapèutica que estem fent. Però el boticari abans servia per a tot, temps anys enrere, no? Sí. No, a part de que la botecària del Miserà, concretament, té una frase molt xula, i diu, i tu com vens llibres i revistes en la farmàcia? I ella diu, bueno, venc medicines pel cos i medicines per l'ànima. Fantàstic. Clar. Fantàstic, sí, mira el que fa. No? Però a banda també es poden trobar en Ambra, en... Sí, en totes les llibreries de Gandia, en Ferrer, en Ambra, en Mas, per exemple, en la perruqueria de Miquel, que està implicat també en la revista, en Miquel Perruquer, en l'Andana, que també... Està, és a dir, que està en molts llocs, i en totes les farmàcies de tots els pobles, llevat d'Ador i de Castellonet. Bueno, has dit Ador. Què passa en Palma i Ador, col·lectiu de Bernissa? Tu eres vicepresidenta del col·lectiu de la Vall de Bernissa. Palma i Ador han de passar a formar part. Esclar, el cas és que fins ara... El tema el tracteu en esta edició. Sí, sí, sí. Ens van fer una reunió en Ador, es van convoyar a formar part també d'este grup, d'este col·lectiu Bernissa, Vall de Bernissa, al fi i al cap també el Bernissa arriba al terme, i la veritat és que en seguida, bueno, ja he sentit que Jesús és fàcilment convoyador. Que t'atrau en seguida. Sí, atrau en seguida, ho argumenta tot molt bé, i ens va fer entrar dins d'aquest col·lectiu que ara pues, està, com ha dit molt bé abans, està reprenent altra vegada les activitats, començant per la revista, però esperem fer moltes més activitats. Tu ahir, per doble part afectada, per el col·lectiu Vall de Bernissa, i tu eres de... D'Ador. És a dir, que bueno, saps... Soc d'Ador i de Gandia, perquè nascuda en Gandia, però 100% d'Ador, perquè els quatre avis meus d'Ador. D'adopció. I els meus pares viuen d'Ador. La Falsia. Ah, sí. Ese nom de la capçalera. Suposo que us ho hauran preguntat mil vegades. Primer, què significa? I segon, perquè tu eres director des de, m'acabes de dir, des d'un guany, d'este número, però estàs implicat, tu, Jesús, des dels inicis, el 2004 m'havies dit, com sorgís aquest nom per a aquesta capçalera? La Falsia, la veu dels pobles silenciosos. Primera pregunta, què és una Falsia? Pues us ha faltat portar la planteta. En les presentacions portem la planteta, que és una... La Falsia de marge és una espècie que ix això, als marges... Una planta de marges, sí, no? A més és molt boniqueta, pareix... no sé què dir, tenia que haver-la portat. Però no. és una planta... Hi ha més menudes i a vegades s'allarguen també prou. Sí. A veure si la podem trobar en algun buscador d'internet i la posem mentre estem parlant. Sí. La Falsia sembla que ve de la font de la Falsia, no sé si la coneixeu. La font
que alimenta l'aqueducte que va a Sant Jeroni de Cotalba és coneguda com a la Font de la Finestra o Font de la Falsia. També antigament com a Font de Valdemala, perquè hi havia una família precisament d'Ador, dels Valdemala, sí, que posseïen aquest barranc i aquesta font. I és, diguem-ne, un dels llocs emblemàtics de la Vall de Bernissà, la Font de la Falsia. Va ser fàcil el triar aquest nom per a la capçalera quan vareu allà per el 2004? Jo ahir realment en el nom no estava. En lo de la veu d'Espòlos Silenciosos sí que vaig intervindre jo. Ahir sí, perquè era una frase molt bonica de José Izquierdo Sánchez, que era un metge de Ròtova, sí, que va estar a principis del segle XX i en el 1911 va escriure una topografia mèdica de Ròtova. I pronunciava aquesta frase, de que pareixen estos pobles silenciosos, que no són escoltats, que no parlen, que no tal. I era una frase molt bonica, molt poètica, i la van posar com a subtítol, a banda de que la Falsia, a més de ser una planta molt típica d'ací, sí, és un lloc emblemàtic. Està en terme del Miserà, però aquesta font alimenta, passa per Ròtova i alimenta el convent de Sant Jeroni, que està en terme del Faubir. Parlem d'aquesta dinàmica de treball, aquestes reunions de redacció. Nosaltres, per exemple, en la redacció de Ràdio Gandia Ser, reunim cada matí, parlem, establim l'escaleta, els temes que són d'interès, tu crida a este, tu crida a l'altre. Més o menys, ese podria ser el funcionament? Es plantegen temes, es decidís, s'opina? És un poc un comboi, és a dir, hi ha esmorzarets, com és normal, important. Hi ha reunions més formals, en una biblioteca o en un ajuntament. Ara, per exemple, tenim l'assemblea ja programada per al 18 de febrer, en el Miserà. Sí. Tenim ja demanat el local en l'Ajuntament del Miserà i tal. És a dir, que combinem les dues coses, combinem la part més informal. Ara mateix tenim una reunió més informal en acabar aquest programa perquè vam tindre una més formal en la presentació de Lloc Nou, quan ens vam fer la presentació de Lloc Nou, ens vam ajuntar abans 10 o 12 persones del col·lectiu i vam tratar d'idees, de projectes i tal, però tot això s'ha de concretar. I llavors ara tenim una reunió un poc més de petit comitè per veure això, com ens ho mengem i com ho fem i com ho fem viable, sí, i en fi, com traguem diners pel pròxim número, en fi, tot això. O sigui que n'hi ha de tot, n'hi ha comboi i passar-ho bé, però també n'hi ha treball dur, ara, de gestió. Una cosa interessant que jo comentava l'altre dia en Ador és que és molta més feina fer una revista aixina que fer un llibre. Perquè fer un llibre ho fa una persona, ho fan dues persones, o tres. Sí. Però així hi ha 50, 70 mans diferents, però al mateix temps compensa perquè hi ha més comboi, hi ha més il·lusió, hi ha més contacte, hi ha, en fi, vols escriure sobre això, doncs mira, podríem dir-li a tal que escrivira sobre tal cosa, ara tractarem aquest tema o aquell, i hi ha més il·lusió, molta il·lusió i molt de comboi al voltant. Bueno, són temes, parlàvem abans d'aquesta situació de la falta de relleu generacional, no?, en el camp, amb la situació de molt de terme abandonat, i és una llàstima pel que suposa, el que són figures com Alfons el Roig, a recuperar aquesta memòria, però també fullejant, també tema d'actualitat, perquè no fa molt parlàvem de les garrofes, que abans estaven cansats de trobar-les per el camp, ni les agarràvem, i que ara pareixia que tenien a preu, es venien a preu d'or, sí, les garrofes. I així tenim un article, a les garrofes et pagaré. Aquesta era una frase típica dels anys 40 o 50, que la gent no tenia diners i potser anava a comprar o s'endeutava i el dia no tinc diners, però quan venga les garrofes el pagaré. No? Perquè en aquella època es venien bé, perquè eren un poc la benzina, la gasolina de l'època. És a dir, els burros, les aques, els animals s'alimentaven en les garrofes. Les garrofes. Aleshores, era un poc, diguem-ne, una font d'energia molt important, importantíssima. Clar, hi ha hagut uns anys, com tu dius, en què jo ho he experimentat en carn pròpia. Jo he anat a portar les garrofes al Nano de Palma i quasi en tiren. Quasi en tiren d'allí perquè dius, che, em van escridassar, com si sí, jo porto les garrofes, m'havia cridat que les portaria i tal. Però clar, estava l'home molt cremat en els negociants de dalt que s'havien monopolitzat i li feien passar per l'aro i tal, però clar, jo no tenia la culpa de que l'home feien passar. Total, que les garrofes eren molt males de vendre i de portar durant molts anys. Però l'any passat i enguany
s'han revaloritzat moltíssim. Sí, així és. I aquest article ho explica un poquet, el per què i tot això. Així és, l'aplicació culinària, cada vegada els grans cuiners, xefs, estan, pues, tenim aquest article d'Eliodor Faust escrit, però parleu també de la mina dels Jeps d'Alfauir, Vicent Fallos, la figura, també parleu de, del futur, evidentment, d'aquesta agricultura, també he vist així el Palau de Castellonet, és a dir, que toqueu moltes, moltes vessants de la nostra història, del nostre patrimoni com a poble, no? Que és allò... És qüestió d'estimar-se, no? Sí. De conèixer-se i estimar-se. Sí, I si no coneguem la nostra història i sí. el nostre patrimoni, no posem en valor. Això és un poble de filosofia, és a dir, la filosofia és que els pobles que queden un poc al marge, en un marge de la Safor, que no eren de l'Horta de Gandia, eren un poc una... són pobles de transició entre la Vall d'Albaida i la Safor, entre el Secà i l'Horta, i són pobles que han quedat un poc ahí mig arxivats, en certa manera, al llarg dels anys i dels segles i tal. I jo crec que tot això sí que pot contribuir un poc a augmentar l'autoestima. És a dir, nosaltres també som capaços de fer productes dignes, de veure com es restauren els palaus. Per exemple, la plaça de Castellonet és un poble xicotiu, però dona gust de veure. Sí. Es queda preciosa perquè està l'Ajuntament nou, l'església reconstruït i el palau ara este que, del que es parla, reconstruït per un particular, però que diguem-ne ha fet una reconstrucció molt bonica i a més este xic és professor de la universitat, ho explica molt bé i ho raona molt bé, de manera que tens ahí un espai en un poble un poc marginal de la Safor, però que tu entres en Castellonet, entres per un arc de l'antiga muralla, per un portal, i entres en la placeta i és una placeta divina, és un espai molt bonic. Bueno, veiem el que dona de si. Este número 16 de la falsia, si s'esgota el temps, podríem estar parlant perquè, per denominar-ho, també hi ha una secció que es diu Paraules i eines, una mostra efímera de la pansa, per exemple, amb el significat de tots els utensilis relacionats amb el que és l'elaboració de la pansa. El Club Esportiu Lloc Nou, també cuina, fins i tot, cuina, gamba amb bleda, guisao, parleu... I música. I música, fantàstic. Sí. La falsia, la veu dels pobles silenciosos. Jesús, Rosa, moltíssimes gràcies per visitar-nos, per parlar-nos d'aquest número de la falsia post-pandèmia, i això continuarà, perquè això no... Sí, ja sí, l'any que ve en traurem un altre. Un altre. Sí, sí. De moment disfrutem d'aquest número 16. Molt bé. Gràcies, fins una pròxima. A vosaltres. Gràcies. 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 Ja han vist, la falsia, tan sols han d'anar a la llibreria, preguntar, escolta, tens el número 16 de la falsia, la veu silenciosa dels pobles, i allí podran adquirir-lo, i si no, com han dit els nostres convidats, en el poble xicotet, la farmàcia, també, allí el poden trobar. Gràcies per acompanyar-nos esta portada, esta la protagonista en el programa d'avui. Els esperem en el pròxim programa i si tenen ganes de més ja saben on trobar-nos, així, en Telesafor. Agricultor, en Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el magazine diario de Telesafor.